I res, tenim amb nosaltres avui la Clàudia Sabata, que és esportista d'alt rendiment espanyol, corredora i esquiadora de muntanya, i el 2017 i 2018 és campiona del món en costes de muntanya. I que, corregeix-me si m'equivoco, durant gran part de la teva carrera esportiva vas patir amenorrea, que és el tema que tractarem avui. Per tant, espero que... Bueno, no espero res, bàsicament perquè està tot a les teves mans. Per tant, Clàudia, quan vulguis podràs començar. Gràcies. Bé, doncs sí, jo parlaré de la menorrea, que, com bé has dit, doncs, és una que vaig viure i que em vaig trobar de primera persona en els meus inicis com a esportista més d'alt rendiment, diguem-ne, o amb una exigència més elevada. I a través de viure en primera persona, doncs, arrel d'això m'he anat formant, m'he anat informant, ja que volíem trobar doncs, una mica la solució a aquest problema, diguem-ne, no? Clar, t'has d'imaginar doncs, que una noia, perquè posem-nos a l'idea, no? Per si hi ha algú que encara no sap què vol dir amenorrea, la menorrea literalment és l'absència de la menstruació. Llavors hi ha dos tipus de menorrees, que la menorrea primària és la que no parlarem perquè és la menorrea que realment va destinada a una patologia, diguem-ne, més a nivell reproductiu, no? I la menorrea secundària és secundària a alguna cosa. Vull dir, ens trobem amb una noia que fins a l'edat dels 19-20 anys ha tingut la regla relativament normal i llavors, doncs, per culpa d'algun factor o secundària a algun exercici, activitat física, etc., doncs ha perdut la regla durant un període de temps. Normalment la menorrea li diuen a major de 90 dies, val? Més o menys, doncs, posem-nos el cas, que són 2-3 mesos, podríem començar a parlar 3 mesos, 4, podríem començar a parlar de menorrea, tot i que jo a partir dels 2 ja em començaria a alarmar. I bé, jo soc estudiant d'infermeria, no soc llicenciada encara, així que tot el que us explicaré avui tampoc és diguem-ne, la meva opinió i sobre el que jo m'he trobat i m'he anat informant i formant a nivell personal, ja que m'hi vaig trobar en primera persona i també doncs, perquè m'interessava el tema, sobretot a nivell sanitari, doncs, si puc fer alguna cosa a través de la infermeria, doncs també m'agradaria portar aquí. I bé, explicar-vos doncs, què és la menorrea, no? Jo, en el meu cas, vaig estar gairebé 2 anys amb amenorrea, secundària a l'exercici físic, no? Jo sempre he sigut una noia esportista, sempre he realitzat esport, però va haver-hi un període de temps, aproximadament un any, que vaig passar de fer esport a un nivell relativament normal. Jo sempre havia jugat a futbol forces anys, sempre havia fet muntanya, però no havia passat, o sigui, posem l'exemple, no us ho puc dir amb números exactes, però el meu nivell esportiu d'entrenament setmanal podia rondar aproximadament a les 6-7 hores, no? Com a molt. Llavors vam passar, en un any, passar de les 6-7 hores a la setmana, a un nivell d'exigència normal, a estar-ne entrenant entre 15 i 20, per exemple. I clar, això va suposar un estrès molt gran al meu cos. A poc a poc, la menorrea no apareix un dia per un altre. Vull dir, no, aquest mes jo tinc la regla, tinc la menstruació, menstruo, i el mes que ve ja deixo de menstruar. Sinó que això és un període, és un procés, no? Estic aquest mes menstruo, el mes que ve no menstruo, però el següent mes menstruo la meitat de mes i comences a veure una desregulació en el teu període fins que et trobes que dius, ara fa 2 mesos que ja no menstruo. Vas sumant, ostres, ara ja et portem 3, i 4, i 5, i 6, i així anem sumant. I van passant els mesos. I és quan et preguntes o et preocupes realment de dir, Pep, a veure, què m'està passant, no? Què m'està passant? I llavors és quan entres en el tema de metges, entrenadors, ho comentes per sobre. Mira, que fa un temps que no tinc la regla. I quina és la resposta d'un entrenador, per exemple? És normal, moltes noies els hi passen. Bueno, si dura gaire mirarem de controlar-ho. Vas al ginecòleg? Sí. Vale. Doncs, bueno, tot bé, no? Sí, tot bé. Fora, s'ha acabat el tema. Vas al ginecòleg i quin és el tema del ginecòleg? Bueno, ets esportista del rendiment? Sí. Ah, no, ja s'hi troben moltes noies, És normal. Mentre tu entrenis a alt nivell et passarà això.
I tu, doncs, bueno, t'ho agafes com algo normal, vull dir, dius, bueno, doncs sí, no tinc les regles, soc esportista, doncs la majoria d'esportistes els hi deu passar. Llavors parles amb les teves companyes de selecció catalana, la selecció espanyola, i resulta que elles estan com tu. Hi ha noies que poder la tenen un cop a l'any o dos, hi ha noies que poder fa 3 i 4 anys que no la tenen i ho troben normal, vaja, ho consideren normal. Sí que saben que l'haurien de tenir, però que si no la tenen és normal, és com un procés fisiològic que t'ho causa l'entrenament. Llavors jo em vaig preocupar doncs, des del primer moment en què em va deixar de venir la regla. Sí que és veritat que els primers mesos intentes normalitzar-ho i ja que veus que el teu entorn ho intenta normalitzar, però realment no s'ha de normalitzar. I bé, és que aquí tenim el problema. Clar, si tu vas al metge i el metge et diu que això és algo normal o és algo habitual, que m'hi he d'adaptar, o inclús, bueno, si vols recuperar la regla et pots prendre pastilles o et pots posar un aro. Clar, et quedes una mica parat. I més si vens del món sanitari i has estudiat una mica i saps que les píldores, els aros, qualsevol tipus d'anticonceptiu dels que ells et proposen, conceptius hormonals, no et fan menstruar, diguem-ne. Són pastilles que el que et fan és d'efecte anticonceptiu, hormonalment parlant, i durant un període de temps de 3, 4, 5 dies doncs et baixa un sagnat. Però no és una menstruació, és un sagnat. Per què? Doncs perquè aquestes pastilles el que fan és inhibir l'ovulació. Una dona que no ovula, per tant, no pot menstruar. I hem viscut segurament la majoria enganyades quan ens han dit tots els metges i els ginecòlegs si et prens les pastilles menstruaràs. I és mentida, perquè a mi m'estàs inhibint l'ovulació i, per tant, el sagnat que tindré jo cada mes no serà la menstruació, serà un sagnat per deprivació. I la meva desregulació hormonal hi seguirà sent. Llavors, parlem una mica de la desregulació hormonal, perquè, clar, jo el que m'he trobat jo, doncs, no només m'he trobat jo o les meves companyes d'equip. Si mires diferents estudis, ensenyaven que més d'un 40% d'atletes d'alt nivell, ja no cal que siguin corredores, poden ser gimnastes, poden ser jugadores de bàsquet, poden ser futbolistes, poden ser qualsevol tipus d'esport, doncs més d'un 40% d'aquestes esportistes es veu afectada. I tot això ve bàsicament per 3 punts principals, no? I això és el que m'han ensenyat els meus professionals, que després els nombraré, i el que jo també he pogut anar estudiant a poc. Mira, el primer de tot, el primer factor més important, no, és que ens trobem normalment davant d'atletes que majoritàriament tenen un baix pes, diguem-ne, o un baix índex de massa corporal o, parlant més clar, un percentatge de greix força baix. Tot i que ens podem trobar que hi ha noies que amb un percentatge de greix baix també ovulin i tinguin la menstruació. Però majoritàriament les noies que estan en amenorrea tenen un percentatge de greix corporal força baix. Llavors, un altre d'aquests punts importants és que, clar, són noies que estan sotmeses a un entrenament amb molta alta intensitat. Diguem-ne que el seu cos fa un sobreesforç molt gran, constant. No és un dia, sinó és cada dia. Llavors, normalment l'amenorrea es troba en una noia jove. Què vull dir? Doncs és una noia que no porta un procés molt llarg d'entrenaments, de dir, no, és que fa 15 anys que estic entrenant, porto tota la vida amb aquests nivells d'entrenament. Normalment són noies que a poc han anat incrementant el seu nivell d'exigència física i, per tant, el seu cos ha hagut de patir un estrès per adaptar-s'hi i diguem-ne que hi ha cossos que s'adapten millor a aquest estrès físic i altres cossos que no. I llavors, l'altre punt important és la ingesta calòrica. Per tant, jo estic cremant més del que realment ingereixo. Sí que menjo, sí que menjo, però estic cremant molt més del que realment ingereixo, perquè estic cremant molt més. El meu cos no està adaptat a cremar tant. I un altre dels factors molt importants, també a nivell psicològic, és que nosaltres, com a esportistes d'alt nivell, patim un estrès. I l'estrès tant pot ser o físic com emocional. Hi ha una persona que pot estar realment molt estressada a nivell emocional per alguna competició. Hi ha altres persones que portaran anys competint, a nivell emocional poder no, però el seu cos sí que estarà patint un estrès. Val? Llavors,
si sumem tots aquests factors, fem que hi hagi com un desequilibri hormonal a dins el nostre sistema. I diguem-ne que a nivell d'hipòfisis, l'hipotàlem és el que envia les senyals a la hipòfisis, doncs a nivell d'hipòfisis, les senyals que enviàvem normalment no són les mateixes. Què vull dir amb això? Les noies tenim hormones, tenim diferents hormones. Tenim les hormones FSH i LH, que són les hormones que ens fan el pic ovulatori i fan que nosaltres el dia 14 aproximadament, ja no hi és que el dia 12, ja no hi és que el dia 18, doncs aproximadament a la meitat del cicle ovulin. I aquesta ovulació serà que comportarà després la menstruació. I també segreguem estrògens a nivell dels ovaris, estrògens i progesterona. Entre totes aquestes hormones, diguem-ne que podem aconseguir el nostre cicle menstrual regular. Si nosaltres segreguem estrògens i LH i FSH a un nivell molt elevat a la meitat del cicle, aconseguirem ovular. Si no aconseguim segregar les suficients hormones a la meitat del cicle, doncs no ovulem. Clar, què els hi passa a les noies esportistes? Que deixen de segregar hormones? No, són noies, sempre més segregaran hormones, vull dir, el cos segregarà hormones. Ara bé, i és el que dic, són noies que són com una màquina d'entrenar, no? Són una màquina de fer hores, de fer desnivell, de fer entrenaments, tu et dediques a entrenar. La teva energia, tot el que ingereixes, ho reserves tot per l'entrenament, per l'activitat. La fase reproductiva passa a un segon plànol. Llavors, nosaltres, en comptes de tenir un cicle, per exemple, de FSH i LH, així ens ovulem i tornem a baixar després, no tant, i fins que menstruem, ens mantenim sempre constants. Segreguem hormones, però no aconseguim mai segregar les suficients com per ovular. Llavors, deixem d'ovular i, per tant, deixem de tenir la regla. Quina és la causa principal d'això? Doncs hormonal. Hormonal és la principal, però hi ha un destiroteig hormonal a causa d'altres factors secundaris, que és com el que hem dit abans. I per cada noia seran diferents. Hi ha noies que l'estrès físic o l'estrès psíquic podria ser molt més elevat que un altre, o hi haurà noies que no tindran una correcta ingesta, o hi haurà noies que poder no adaptaran prou bé els seus entrenaments al seu cos. Val? Llavors, clar, quins són els problemes de patir menorrea? Jo sempre és el que dic, perquè a vegades quan ho comentem, o hi ha noies joves del centre de tecnificació que t'ho pregunten, perquè saben que tu havies estat amb aquest problema i et diuen mira, que tinc 18 anys i no tinc la regla, o encara no m'ha vingut la regla, o fa 3 mesos que no tinc la regla. Jo sempre els dic, si això ha de ser passatger, si dura 2 o 3 mesos, segurament no ens hem de preocupar, perquè mira, heu patit un estrès molt gran abans d'un campionat del món o d'unes proves molt importants i el vostre cos s'ha adaptat a entrenar i a fer això. Si després d'aquesta competició tornem a tenir la regla normal, no passa res. Ara bé, quan et trobes amb casos doncs, que et diuen no, és que jo fa 4 anys que no tinc la regla. He vist casos de fins a 5 anys que no tinc la regla. Clar, què passa llavors? Què passa amb aquesta noia? Doncs ens trobem alguna noia amb un cos de 20 anys o de 20 i pocs anys, no? A nivell hormonal, com una dona doncs, menopàusica. Comença a tenir símptomes com si visqués a dins un cos d'una dona menopàusica. Ja dic, si és la menorrea és perllongada, vull dir que dura un temps, uns mesos no passa res, clar. Disminueixen els nivells d'estrògens i ens trobem amb problemes d'osteoporosi, per exemple, que és la falta de mineralització dels ossos, i moltes noies joves que comencen a patir fractures d'estrès i clar, diuen és que jo no sé de què m'ha vingut aquesta fractura d'estrès, no ho sé, i van a buscar la causa principal i no és que fos el sobreentrenament ni fos un mal gesto, no, és el global, no? Ostres, és una noia que està amb menorrea, està patint osteoporosis i la fractura ve d'aquí. Hem de canviar l'alimentació, hem de canviar l'entrenament, hem de canviar la mentalitat, no hem de canviar una cosa, no ha sigut la causa d'aquesta fractura. Han sigut múltiples les causes. Llavors, clar, a part d'això, recuperar-te d'aquesta lesió és molt més lent que una noia normal. Una noia que la seva remineralització dels ossos és molt lenta, doncs també tardarà molt a recuperar-se d'aquesta remineralització i això suposarà també un estrès psíquic. Per tant, entrem a dins d'aquella roda. Llavors, altres problemes més a nivell reproductius,
Clar, són noies que els hi baixen els estrògens, per tant, la sequedat vaginal és algo supernormal i habitual. Estem parlant de noies de 20 anys amb sequedat vaginal com una noia menopàusica. I, clar, a sobre els hi fan normalitzar. Llavors, quan arriben relacions sexuals doloroses, problemes en relacionar-se, falta de libido. Clar, noies amb 20 anys que diuen, què a mi passa al meu cos? Però bueno, entenc que estic sana i em trobo bé, doncs no em passa res. Poder és que jo sóc així, no? Comences a pensar. I, bueno, a part d'això, doncs, pots tenir altres símptomes com són sufocus, pots arribar a tenir ansietats, depressions, perquè tot entra dins la roda. I sobretot el que al final és el més important per a un esportista, i és que això disminueix el rendiment. Per tant, per què estem normalitzant l'amenorrea a dins l'esport si realment disminueix el rendiment? Està comprovat que una noia amb la regla regular té un rendiment major que una noia que perdi la regla sovint i freqüentment. No? Clar, la pèrdua de la regla directament la podem relacionar a algun desequilibri en la nostra salut. Hi ha alguna que no funciona com hauria de funcionar. Doncs, hòsties, anem a buscar el per què. I bé, el tema més controvers, jo crec, de tot això és que, clar, qui ha format aquí sobre això? Ens trobem amb professionals de l'activitat física i l'esport, amb entrenadors, amb tècnics, que estiguin formats sobre això? No. Ens trobem amb ginecòlegs que estiguin formats sobre això? O ginecòlogues? No. Què hem de fer, llavors? Anem al ginecòleg i et trobes amb moltes noies doncs, que es van trobar en aquest problema als 18, als 20 anys, als 21 anys, i els hi van aconsellar que es prenguessin, per exemple, pastilles, no? Que és l'anticonceptiu més normal. I amb aquestes pastilles els hi diuen que regularan realment la regla. Comencen a prendre les pastilles i, clar, cada mes tenen un sagnat. Però ningú amb aquestes noies els ha explicat que aquest sagnat no és la regla, sinó que aquest sagnat és un sagnat per deprivació, que se'n diu, literalment. Llavors, estem parlant d'una noia que inicialment estava desequilibrada hormonalment per molts possibles factors, li posem unes pastilles, ella es pensa que segueix tenint la regla cada mes, per tant que ha arreglat el seu problema, però realment el seu desequilibri hormonal segueix igual. Si nosaltres som capaços d'inicialment saber ostres, mira, ens estem passant amb els entrenaments. Hem d'adaptar més els entrenaments al seu cos. Podem anar més lents. Poder aquesta noia arribar aquí dalt de tot i ha de tardar 5 anys en comptes de 3. O aquesta noia no està menjant bé. Aquesta noia comença a tenir algun problema alimentari, amb l'alimentació, amb el seu pes. O és que aquesta noia mentalment no viu bé. Què vull dir no viu bé? Està patint algun tipus de trastorn psicològic, alguna depressió, ansietat. Li suposa un desequilibri, no? Està aquí a l'alt nivell. Si tot això ho veiem en prou temps, pot ser que aquesta noia torni a buscar l'equilibri i segueixi aquí. Ara bé, si en comptes de buscar realment la causa de la menorrea i anem a furgar allà dintre el forat, donem unes pastilles, deixem la noia tranquil·la pensant que té la regla quan és mentida. I la deixem fer, què ens passarà? Ens trobarem amb una noia amb 30 anys, amb 33 anys, 35 anys, vale? Que decideix deixar el món esportiu, decideix deixar la competició del rendiment i vol ser mare. Vale? Vol ser mare. Deixa les pastilles, aquesta noia. Aquesta noia deixa les pastilles i resulta que no ve la regla el primer mes, no ve la regla el segon mes, el tercer tampoc, el quart tampoc, el cinquè tampoc, el sisè tampoc, i la noia no es pot quedar embarassada. Què passa aquí? Llavors comencem a buscar 1001 problemes. És que poder l'home, poder la dona, poder... M'entens? Busques 1001 problemes. No, el problema està en que tu, quan tenies 20 i pocs anys, ja no estaves bé. I en comptes d'arreglar aquest problema, el vas voler tapar. I no és que no tinguis la regla des de fa 6 mesos, és que no tens la regla des de fa 10 anys. Algú li ha dit a aquesta noia? O ha viscut durant 10 anys enganyada pensant-se que tenia la regla i ella saludablement estava bé? I bé, jo crec que aquí és el tema més important a tractar. La formació sobretot dels professionals.
tant a nivell esportiu com els entrenadors, les nutricionistes esportives, els psicòlegs esportius, com també el personal sanitari, ja siguin infermeres, llevadores, metges. És una que pràcticament no se n'ha parlat. Igual que els entrenaments. La majoria de noies rebem una planificació d'entrenament basada en evidència científica que funciona en homes. Per tant, a mi m'esteu planificant un entrenament, estic dient a mi, a mi ja no, però a mi m'esteu planificant un entrenament que realment està evidenciat que funciona, però amb homes. Les dones podem entrenar de la mateixa manera que els homes? No. No, les noies tenim diferents períodes dins un mes. I si no respectem aquests períodes ens suposa un estrès que pot comportar estar sense la regla. I clar, jo crec que hi ha moltes noies que sí, en la seva edat adolescent, no? Just abans de tenir la regla, estem parlant de nenes molt joves, de 12, 13 anys, o inclús noies que estiguin en un centre de tecnificació, un centre de rendiment, poguessin rebre un mínim de formació, d'informació sobre què és, i no sobre què és tan sols, què els hi pot passar si això no ho solucionen des d'un bon principi, no? On poden arribar en un futur si això no prenen consciència d'això elles? Perquè al final, si no ho prenen elles, no ho prendrà ningú. A no ser que tinguin un entrenador d'informàtica que s'interessi per això. Doncs, clar, aquí hi ha una mica de... Jo crec que un problema a nivell d'educació sanitària sobre aquest tema és una que no s'ha parlat i el problema més gran endèmic de l'esport és que bàsicament està format per homes. Llavors, és una que sempre segurament passarà a segon plànol fins que nosaltres no ens hi posem. No ens hi posem de veritat. I bé, jo crec que he explicat prou bé el que és la menorrea i les seves conseqüències. A nivell personal us puc dir que jo ho vaig patir, però també perquè de seguida, perquè estic en el camp sanitari, estudio infermeria, vaig estudiar 2 anys de medicina, doncs realment em preocupava, sabia que si m'estava passant això era perquè hi havia alguna que no funcionava, però realment es pateix i jo crec que les noies que igualment segueixin normalitzant-ho i segueixin fent vida normal, segurament individualment elles i personalment també ho pateixen, sobretot a nivell psicològic. I bé, jo crec que s'ha de prendre una mica de consciència, ja et dic, a tot a nivell esportiu, i qualsevol esport. Ja, jo ara he parlat tota l'estona personalment de l'esquí, del córrer, perquè són els mons en què em moc jo, però jo crec que és un problema a tractar a qualsevol nivell esportiu. I no sé gaire més què explicar-vos, si em voleu preguntar coses, si teniu alguns dubtes. Jo ja us dic, jo us he donat la meva opinió sobre el que jo he acabat estudiant, m'he llegit alguns llibres que si voleu us puc recomanar. He aconseguit trobar uns professionals sanitaris que realment m'informessin del que tenien. El principal va ser el ginecòleg, el doctor Carmona. El doctor Carmona em va fer un seguiment i en cap moment em va aconsellar hormonar-me ni prendre'm anticonceptives. Ell va fer un bon seguiment analític de quines eren les meves hormones, quin era el meu estat, i a partir d'aquí va dir, jo no et donaré cap anticonceptiu, perquè seria enganyar el teu cos. Va ser el primer ginecòleg dels 8 que havia anat abans que va dir això. I si realment crec que la teva desmineralització òssia, o sigui, que el teu estat dels ossos està una mica fotut, doncs escolta, llavors sí que donarem unes petites dosis d'hormones, però en cap cas seran anticonceptius. Seran les hormones adequades perquè tu mantinguis un nivell d'ossi adequat, també. I bé, aquest va ser un dels primers ginecòlegs a agafar confiança i explicar-me una miqueta el que em passava, i a més era una que ell havia tractat ja, o sigui, jo no era la primera. Com a esportista potser sí que no havia tractat gaire ningú, però moltes noies que tenien menorrea primària, del que hem parlat abans, doncs que realment no perquè fos secundària res, sinó feia molts anys de la seva vida que ja no tenien la regla, i llavors ell es va interessar de seguida en resoldre el meu problema i bé, és molt maco. I una altra persona de les quals em va fer obrir molt els ulls sobre aquest tema era el Pau Oller. En Pau Oller treballa a Banyoles, és psiconeuroimmunòleg i fisioterapeuta, i va ser el primer a dir-me, escolta, que el que t'està passant és normal, tranquil·la, passa a moltes noies i
trobarem la solució, no? I sobretot el que em va ajudar és a trobar-hi la lògica. Tot el que us he explicat jo avui m'ho ha explicat ell. Vull dir, a part de formar-me jo, és ell el que m'ha dit, passa això. I jo, ostres, què vols dir que em passa això? Em passa això i t'ho explica. Mira, les teves hormones són aquestes i són per això i això. I realment, si no hagués sigut gràcies a ells dos, doncs potser jo també ara estaria prenent-me pastilles anticonceptives i pensant-me que tinc la regla cada mes. Però no, vull dir, també recuperar la regla també és un procés llarg. Vull dir, jo vaig perdre la regla gairebé 2 anys i ara que la tinc regular fa cada mes, diguem-ne, fa tan sols 8 mesos. Llavors, de la mateixa manera que la vas perdent a poc, fins que la perds del tot, també la vas recuperant a poc, fins que la tornes a tenir normal. I ara, doncs, també els meus entrenaments són diferents, la meva ingesta calòrica és diferent i és veritat que el meu estrès emocional i psíquic, com que he patit una lesió i he hagut o sigui, a causa d'això he tingut menys competicions a fer i he tingut més períodes de descans, doncs vulguis o no, també estic molt més estable i no tinc tant estrès. Si sumes les coses, no? És com un puzzle, tot s'ha juntat i es manté bé. A la que hi ha alguna peça d'aquest puzzle que se'n va, no descontroles, segurament aquella regla que esperes pot ser que no vingui. Llavors se li ha de donar una mica de sentit de dir, a veure, què estem fent malament? No estic menjant prou, estic entrenant massa, no estic dormint bé, no descanso prou, estic molt estressada a nivell mental, em suposa ansietat, estrès, estar aquí i és una mica el puzzle i sobretot agafar molta confiança amb l'entrenador, perquè al final l'entrenador és el que et porta el teu dia a dia i si ell no té tampoc consciència dels problemes que pot arribar a tenir amb amenorrea, doncs pot ser que tu també pateixis al seu costat i entrenant amb ell cada dia. I bé, no sé gaire més què us puc explicar si em voleu fer preguntes i coses, perquè segurament jo també m'he equivocat amb coses que he explicat i amb altres coses. Jo ja us dic, us he donat la meva opinió i segurament coses que tampoc estan bé i hi ha moltes altres opinions. Sí, no, moltíssimes gràcies, Clàudia, per l'explicació i per tot. Jo sí que tinc 2 preguntes, però deixaré que les companyes, si en tenen alguna, les facin primer. Així que endavant i sense vergonya. Si algú té una pregunta. Es fa aquell moment de silenci. Potser Si no. ningú té res a dir, et faig jo les meves, si et sembla bé. Has arribat a conèixer algú que hagi deixat l'esport pel problema de l'amenorrea o pel problema hormonal? No. Hi ha noies que arriben a deixar l'esport? No. Tot i que jo t'he de ser sincera i vaig arribar al punt de dir si no trobo solució a això, deixaré l'esport el temps que faci falta. A mi, de fet, això és una que m'enfadava molt. Veure les noies que posaven el dorsal i la competició per davant de la seva salut. Llavors, jo vaig arribar al punt de dir si això ha de durar gaire més i he de parar de competir durant 6 mesos, un any, els temps que faci falta, ho faré. Jo algun dia vull ser mare, jo vull estar sana. Llavors, toquem de peus a terra, la competició no és tot. Ni que quan estiguis dalt de tot t'ho sembli, però la competició no és tot. I per norma general, les noies que més pateixen aquests problemes a nivell de menstruació també són les que estan més a dalt de tot, no? I les que estan amb una exigència més alta, jo crec que no poden prescindir de l'esport. Llavors, no m'he trobat en cap cas, ni molt menys. Jo crec que era l'única que... vols dir que plegaré? Què vols dir? Jo no, és que si no la solució no plegaré. És que plegaré perquè és que, clar, a més, a nivell mental, amb la teva parella, són coses que t'afecten al teu dia a dia. Al llarg, vull dir, cada dia és una mica, cada dia és una mica, i mica, fins que arribes a tenir realment el problema gran. Però no. I l'altra pregunta, si no surt ningú més, és una mica genèrica i no sé si me la sabrà respondre, però que t'has parlat del ginecòleg que et va ajudar, del fisioterapeuta,
Però vull dir, entenem que és un problema que podria ser l'estigma i el tabú de la regla, la menstruació, i per tant, ho portem, però vull dir, si és un problema que passa, com és que no s'estudia o des de tu m'ho saps dir millor, des d'infermeria, des de medicina, des de les carreres que estan ficades per ajudar-te, no es tracta el tema de cara. Clar, mira, jo crec que el primer problema és que realment la menorrea afecta una part de la població molt petita. Si realment ens trobéssim una menorrea secundària a l'esport, bueno, a l'esport d'alt nivell, amb més persones potser hi hauria un interès més gran, no?, a desenvolupar estudis, a desenvolupar tècniques d'educació, etc. Això la primera. La segona, ja l'he dit, el problema endèmic de l'esport, format majoritàriament per homes. Jo tinc alguns companys, forces companys que han estudiat INEF, no?, la carrera en si, i en cap moment de la seva carrera se'ls ha parlat d'aquest tema. Es pot arribar a parlar, no?, de les diferències d'entrenament entre homes i dones i com es planteja l'entrenament, les càrregues, etc. Però realment de la regla, de les desregulacions hormonals femenines se'n parla? No. Llavors, tenim algun estudi a nivell espanyol, a nivell català, que evidenciï que realment les noies d'aquesta edat no tenen cap tipus de formació ni informació sobre el tema? Tampoc. I per què no interessa? Doncs la societat és el que estem. A nosaltres no ens interessa si una noia té la regla o no. Aquesta noia, mentre es quedi primera, tant és si no té la regla. Entens? Sí. Aquí estem, vull dir, si s'han arribat a veure casos a nivell a Rússia, etc., doncs molt heavies del que els han fet a les noies esportistes, a les gimnastes. Llavors, realment, doncs, jo crec que això no interessa massa. I bé, el fet és que jo crec que cada vegada són més les noies que sí que realment estem entrenant al nivell i que poc o molt cada vegada se'n parla més, es treballa més. A nivell nutricional, jo crec que les nutricionistes ho treballen molt, cada vegada més, perquè també associem molt el trastorn alimentari a la menorrea, no?, i que no sigui associat una cosa amb l'altra, però tot i així, les noies encara no prenen consciència. I és el que dic, si tu el teu entrenador et digués escolta, aquest mes tenim la regla, no, vale, tranquil·la, espera't, quedarem demà passat o demà, quedarem demà, parlarem, analitzarem tot el que hem fet aquests mesos, quins canvis hem fet respecte als altres i què és el que no estem fent bé. I si et passa alguna cosa, digue-ho. Però això no pot passar d'aquí un mes o d'aquí dos. Clar, és una que no... O sigui, no se'n parla. És de l'últim. I tot i així encara a vegades les noies, no? Inclús moltes noies quan els n'hi parles, sobretot les més joves, et parlen amb aquella por, amb aquell ai sí, és que fa uns mesos que no em ve, però aquella vergonya. Ostres, per què ens ha de fer vergonya parlar de la regla? Quin problema hi ha? Què hi ha de no normal? I clar, si ens fa cosa parlar de la regla, imagina si ens fa cosa parlar de que no tenim la regla. I ja no et dic dels efectes secundaris o a nivell de relacions sexuals, etc. Clar, és molt difícil per una noia esportista. I per una noia esportista que se li exigeix de dalt de tot, que no pot tenir problemes. Llavors, bueno, és complicat. És complicat. No, he fet la pregunta totalment des del desconeixement perquè... No sé, jo tinc ganes que evolucioni. De fet, hem plantejat algun estudi de cara a fer el TFG per evidenciar doncs, que la població d'esportistes d'alt nivell, a nivell de Catalunya, doncs hi ha una mancança en la formació, en l'educació, en la informació que reben les noies esportistes en edat jove, juvenils, sobre aquest aspecte. I no només elles. També els seus entrenadors, cossos tècnics, etc. Metges, vull dir, a mi el metge esportiu que em fa cada any la revisió mèdica, doncs em parla de la regla perquè sap que jo li trec el tema, no? Però les altres noies no. Tens la regla? Sí, no. Quin va ser l'últim que em va venir? Bueno, l'any passat, em sembla. Vale. Tu controla el ginecòleg? Sí, vale. El ginecòleg no controla res. Bueno, depèn de quin, no? Hi ha de tot. Jo estic molt contenta del doctor Carmona, però sí, és un tema molt... Jo crec que és preocupant, perquè a nivell de salut estan exigint a les noies estar
a un estat límit el seu cos sense posar per davant la seva salut. No sé si tenen alguna pregunta més i si no, si et sembla, Clàudia, ho deixaríem aquí perquè crec que ha quedat tot bastant ben explicat. Perfecte. Entenc que no hi ha més preguntes. Doncs bé, moltíssimes gràcies, Clàudia, per sumar-te a la xerrada de Jovent Republicà Berguedà, Cardener i Solsonès. Ai, Solsonès, no, perdó, Moianès, em mataran. I res, moltíssimes gràcies i recordar-vos que d'aquí 3-4 dies tindreu la xerrada penjada al canal de YouTube del Jovent Republicà de la Catalunya Central, juntament amb totes les altres formacions que hem fet i que farem. Així que... Perfecte. Doncs bé, gràcies per convidar-me, per parlar una mica d'aquest tema. A tu per accedir a parlar-hi i tractar-ho amb la naturalitat que s'hauria de tractar sempre aquests temes. Merci. Gràcies per interessar-vos. Sí, de res. Doncs res, per part meva, tot dit ja. Doncs bé, ho deixem aquí.